El projecte educatiu de Begues és el compromís de la ciutadania amb l'educació, entesa com un procés d'aprenentatge que es construeix al llarg de la vida. També és una eina de participació ciutadana que permet definir el model de poble que volem i els valors que l'han de sustentar. El PEP es basa en tres eixos d'actuació: un entorn que cal mantenir i aprofitar, un poble per compartir i educar en la corresponsabilitat, un espai per gaudir-ne les persones de qualsevol edat. El treball que du a terme el PEP s'articula al voltant de la convocatòria de fòrums educatius. Primer Fòrum Educatiu de Begues, any 2008. La primera experiència de reflexió, debat i treball col·laboratiu al voltant dels principals reptes educatius del poble, des d'una visió àmplia i transversal. Mostra d'entitats. La maleta pedagògica. Joves pel camí ral. Segon Fòrum Educatiu, any 2010. Ser jove, ser gran a Begues, compartim valors. Grups de treball per reflexionar sobre la convivència i les relacions entre les diferents generacions. Consell d'Infants. Ràdio Begues. Xarxa d'intercanvi de coneixements. Espai de debat educatiu. Tercer Fòrum Educatiu, any 2013. Sessions de treball amb l'objectiu d'engegar projectes de promoció de la cohesió social, la participació i el compromís vers la societat, així com accions de conscienciació d'un canvi social cap al decreixement raonat, reglament d'ús dels horts urbans, projectes de cooperativisme local. Quart Fòrum Educatiu, any 2016. Salut social, nous reptes i noves propostes, un espai de reflexió desenvolupat en base a tres eixos d'actuació: la contribució de les noves tecnologies a la promoció de la salut social, l'esport i l'activitat física per a la millora de la salut social, reflexions al voltant de la salut social des del teixit associatiu. Cinquè Fòrum Educatiu, any 2022. I som a temps? Begues fa front al canvi climàtic. Un marc de reflexió i debat per conscienciar la població de Begues sobre la problemàtica del canvi climàtic, tot potenciant accions educatives de millora de la protecció del medi ambient. El projecte educatiu de Begues segueix treballant per fer front als reptes educatius de la nostra societat des d'una visió de 360 graus. Suma-t'hi, perquè tots i totes som agents educadors. Projecte educatiu de Begues.